Cada any, més de 120.000 persones passen pels clubs DIR. Però més enllà dels clients i de les seves assistències, als clubs DIR existeixen les persones que hi venen per a complir determinats objectius i que busquen en l'esport una via per superar els seus problemes i aconseguir una vida millor. Quan tenia 9 anys, al poble em va atropellar un cotxe. Jo feia dansa, sempre. Jo necessito un equilibri físic, no només intel·lectual. Va haver un moment que ho vaig deixar i, clar, em vaig engreixar, llavors a partir d'aquí vaig haver de superar altres coses. Jo vull estar actiu. Aquesta és la història d'aquestes persones, la història dels seus reptes, de les seves pors i de les seves lluites. Però sobretot, també és la història de com tots nosaltres podem formar part de les seves victòries. Perquè jo feia moltíssim que no feia exercici, a més un gimnàs no hi havia anat mai. Per mi el sacrifici és dir, tinc d'anar avui al dia a les 10 del matí o a les 9 del matí. Una vegada estic dintre no sortiria. I a través de l'esport he aconseguit objectius a la meva vida. I will stay with you.